Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? Ha passat ja una setmana de Sant Fèlix i diríem que la Diada de Sant Fèlix ben bé es pot considerar un punt d'inflexió de la temporada castellera. S'hi van veure 10 castells de gamma extra, un castell de 10, grans castells nets, castells amb el pilar al mig, una diada amb un gran nivell. Destaca especialment l'actuació dels castellers de Vilafranca, que a més de l'actuació de Sant Fèlix, a la vigília feien els dos castells bàsics de nou simultanis. De la Colla Joves en destaca el 4 de 9 sense forro, el primer d'aquesta temporada, més el Pilar de 8, que també estrenava. De la Colla Vella, el quart 4 de 9 en forro i el Pilar, i el primer 2 de 8, que quedava encarregat i que va condicionar tota l'actuació. I dels Milions de Terrassa, el 2 de 9 en forro i Manilles, demostrant que malgrat que el 5 de 9 va quedar en intent, la Colla del Vallès està en forma. Punt d'inflexió, dèiem, perquè convé recordar que estem en ple procés de recuperació de la normalitat després de la pandèmia i això suposa que l'actuació hagués tingut, almenys és el que pensem, un mèrit especial. Volem parlar de Sant Fèlix avui a Ràdio Ciutat de Castells i del que ha de venir aquests pròxims dies i de més coses perquè hi ha novetats que no són estrictament castells, allò que es veu a plaça, però que ajuden a fer gran el món casteller. Nosaltres ja som a plaça, comencem. Ràdio Ciutat de Tarragona, Ràdio Ciutat de Castells. Ràdio Ciutat de Castells. Ràdio Ciutat de Castells, espai per parlar d'aquest art de les construccions humanes. Aquest és un programa que compta amb el suport del projecte Castells de Ciència, un projecte de la Universitat Rovira i Virgili que fa possible que aprenguem moltes curiositats científiques sobre els castells, l'energia que s'acumula, per exemple, en un 3 a 10 amb folre i manilles, els algoritmes que podem aplicar per estimar quin castell és més difícil o les particularitats territorials del lèxic del món dels castells. Tot això i més ho podeu descobrir a la pàgina web castellsdeciencia.urb.cat, un aparador de l'estudi dels castells amb la Universitat Rovira i Virgili. David Prats, bona tarda, benvingut. Bona tarda, Quico. Coincideixes amb aquesta apreciació que deia, això de que Sant Fèlix ha suposat un punt d'inflexió important de la temporada? Sí, i a més també Sant Fèlix coincideix amb l'Equador i a partir del setembre, octubre i novembre doncs tenim els tres últims mesos de temporada on es prometen de ben segur emocions fortes de part de totes les colles. Ens acompanya avui també la directora de la càtedra URB per l'estudi del fet casteller, Marta Calull, benvinguda. Moltes gràcies. Bona tarda. Punt d'inflexió Sant Fèlix? Hombre, és com ha dit el David, no? Una mica allí és quan es comencen a veure, potser uns dies abans ja per Sant Magí també, no? Però per Sant Fèlix és la següent diada important i a partir d'aquí venen diades molt importants, Santa Tecla, la Mercè, Tots Sants i d'altres. I Sant Úrsula. I de fet, aquest diumenge que ve ja l'11 de setembre. Exacte. I després la primera diada aquí, el primer diumenge de festes a Tarragona. I de totes aquestes diades, o de bona part d'aquestes diades, hi té molt a veure el convidat especial d'avui, no és altre que Manel Urbano, cap de colla de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Benvingut. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres per convidar-me. La Colla Vella no va sortir contenta de Sant Fèlix. No, la veritat és que contents no van sortir, perquè sempre que no assoleixes els objectius que tens marcats no pots sortir content. I a més, quan per desgràcia pren mal algun membre de la colla, a més si és part de la canalla, doncs encara fa que la moral baixi una mica més, no? Tot i així, ara que hem parat uns dies, crec que l'actuació que volíem fer, que sí que és fer una mica comptes d'aquests que no toquen, no, però només que hagués sortit el 2 de 8 i un 3 de 9 i haguéssim pogut assolir el pilar de 8 que havíem fet, hagués sigut l'actuació més en punts més gran de tota la diada. Per tant, crec que el camí era el bo, el que passa que sí que és veritat que no, amb el 2 de 8 no vam estar a l'alçada. Si el 2 de 8 hagués anat bé, què hauríem vist? Segurament 3 de 9 a tercera ronda i pilar de 8. Pilar de 8. El 4 de 9 no? 4 de 9 no. Encara no? Encara no. Perquè s'han fet bones proves al pati d'assaig de la Colla Vella del 4 de 9. Sí, és un castell que treballem, a més d'altres, no? Però sí que és veritat que el 4 de 9 l'hem començat a treballar una mica més tard que segurament que la resta de colles, però les proves que hem anat fent fins ara doncs,
ens han fet corregir alguns problemes que hem tingut antigament amb aquest castell i que la veritat és que estem molt contents de com ha anat fins a dia d'avui. Per tant, és un castell que continuem treballant a veure si acaba de madurar. Més enllà de Sant Fèlix, la temporada està anant com volia? Bé, sí, estic segur que si aquesta pregunta me la fas el mes d'abril, t'hagués dit que sí, perquè bueno, encara va ser un inici una mica més tard del normal de la colla i tal, però després doncs, crec que la colla va arrencar molt bé, va començar molt bé, i els números que portem fins a dia d'avui els hagués signat a l'abril? Segurament sí, no? Però la veritat és que tal com han anat les coses fins ara, sí que m'hagués agradat afegir algun altre castell dins la gamma de castells, o si hagués pogut fer el 2 de 8, o un altre castell d'aquests intermitjos que no acaben de madurar l'assaig. Ara parlo una mica de sensacions. La colla vella arrencava per Sant Joan amb un tro gros, de fet dos trons grossos, com era el 4 amb el Pilar, el 4 o 9 amb el Pilar, i també l'estrena del Pilar de 8, però la sensació que ha donat després és que li ha costat avançar, li ha costat evolucionar, que no sé si és la paraula, potser és massa forta, que es va quedar com estancada a partir de Sant Joan. Sí, bueno, amb un membre de la colla ho hem parlat, això, no? Al final, si no vaig si no m'erro, que crec que no, després dels castells de Vilafranca, som la colla que té més gamma de castells. Per tant, sé que l'exigència de la colla vella sempre és alta per tothom, no? I sobretot pels mitjans, perquè creiem que, i a més a més, ens agrada tenir-la, però sí que és veritat que el fer aquesta feina, avançar tant aquesta feina, l'altra feina que havia d'haver vingut ha costat una mica. També hem tingut algun entrebanc, que no són excuses, perquè sempre sembla que siguin excuses, quan vas davant d'una colla ja saps que poden passar aquest tipus de coses, però sí que és veritat que ha hagut algun entrebanc, hem perdut alguna setmana de l'agost, quasi 15 dies que importants, una mica la planificació de la temporada pues, crec que no l'hem sabut llegir, i bé, però bueno, vam arribar a Sant Fèlix, crec que, com he dit, amb una actuació que segurament hagués sigut la millor de totes, però bueno, aquí ens vam quedar. La pitjor diada, ho dic perquè des apuntaves això de l'agost, va ser la Bisbal? Evidentment, la Bisbal... busquem explicacions, no? Perquè no, a vegades te pots sentir malament, no? d'haver pres una decisió equivocada o arriscar amb un castell que no tenies, però en aquest cas a la Bisbal vam anar a fer castells que teníem assolits perfectament i no vam tenir la sort de fer-los, i ens va portar, a vegada que caiem, doncs, conseqüències amb lesions importants de castellers, no? Aquesta temporada has descarregat el 4 de 9 amb el Pilar, també el Pilar de 8, has carregat el 2 de 8 net. Hi ha un castell que la colla vella dels Xiquets de Valls també té ganes de portar a places. De fet, també el 2013 el vas recuperar tu com a cap de colla, és el 2 de 9. T'hauria agradat també que entrés en programa? També s'estàs assajant el 5, parlant també del 4 net, però sobretot el 2 de 9 són els fonaments, no? per tenir les manilles, no? De cara a un hipotètic 3 de 10 de cara a final de temporada. Sí, crec que el tram on veig que pot entrar el 2 de 9 forra manilles o que ens pot donar marge, crec que ha de ser el primer tram de temporada, i aquest primer tram de temporada, doncs, veient com teníem el Pilar i com teníem el 4 de 9 amb el Pilar, doncs vam, o sigui, no tens temps per tot, i vam focalitzar una mica aquests dos castells. Què passa? Que després de fer-los, el 2 de 9... sí que realment t'omple diades, però ja vam encarar més la feina, doncs, a altres castells superiors, i sí que és un deute pendent el 2 de 9, perquè és un castell, sí que obres les manilles també amb el Pilar de 8, no? però al final ens havíem de decantar, tenim molta, com la majoria de colles, tenim molta feina per fer, i vam decidir emplear els recursos amb aquests dos castells, i el 2 de 9 ha quedat una mica despenjat, tot i que vam començar a fer dos de 8, a més, amb molts canvis, el pis de terços, el pis de quarts, el pis de segons, és a dir, que un castell que teníem estat ben dominat, però al final doncs, ens vam decantar pels altres dos castells. I és a temps aquest castell perquè entri en algun moment amb el que queda de temporada? Difícilment, perquè ara mateix que la colla ha d'enfocar... O sigui, queden 3 mesos, però al final passen ràpid, no? I els assajos estan molt focalitzats perquè com he dit alguna vegada a aquesta temporada, no? Anar al davant de la colla o portar la colla vella, sempre saps que tens com dues feines, no? Quedar bé, perquè quan la colla vella és llogada a places com pot ser la Bisbal, com pot ser l'Arbós, com Catllà, primer diumenge, entenem que tenim un... Pues un
un renom i que hem de donar el que vol la plaça i compaginar-ho amb feina d'una mica d'omplir el fons d'armari, no? Llavors, compaginar aquestes dues feines, a la colla potser li hagués convingut més no anar pel cos amb el Pilar, o si mires una mica intel·ligentment cap a... Però, bueno, al final són castells que vas fent i has de compaginar les dues feines i al final crec que el que queda d'ara de temporada l'hem de focalitzar en altres castells, com poden ser el 5-9, com poden ser el 4-9, o intentar sempre, sí, doncs, i tocar, per què no, perquè tocar, de començar a tocar els castells de 10, i penso que això és una cosa que la colla ha de fer. Evidentment, diguem-ne, és igual quan madurin, però que ha de començar a tocar bo l'assaig bé. Més coses... Em vaig quedar amb una de les frases que vas utilitzar al sorteig de Sant Fèlix, que parlaves de que una mica al món casteller, no sé si et referies en general o en particular a la Colla Vella, li faltava una mica de múscul encara en el context de recuperació de la parada que va provocar la pandèmia. A què et referies exactament? Bueno, és una visió meva dins de la meva colla, que també parlant amb altres caps de colla i altres castellers, que també no puc assegurar que sigui cada colla. Però sí que és veritat que si mirem les colles abans de la pandèmia, com dic múscul, me refereixo a que, si tots mirem, no, els anys 16, 17, 18, 19, són anys espectaculars on, diguem-ne, que hi ha un seguit de... o una inèrcia, sobretot amb la part de dalt dels castells, i la part de baix també més tard, però la part de dalt, que ha de seguir uns processos, no? Llavors, ens estem adonant i que hi ha moltes colles que els hi passa que per dalt tenim problemes, perquè és una cosa molt justeta, no? És a dir, tenim per fer aquests castells, però si ens falta alguna peça, doncs no tenim l'escola o no tenim un dosos que vingui de fer 4 anys seguit de castells o un quin que hagi baixat de dosos. És a dir, hi ha un pas aquí que hem perdut, totes les colles, no? Que teníem aixecadors i enxanetes que quan vam tornar de la pandèmia molts anaven a quins, i un procés d'escola de darrere que i la colla vella en aquest cas no està... ara mateix amb el múscul de, doncs, com vas poder veure, vam caure en 2-8. Sí que és veritat que ens estan fent mal peces molt concretes, però segurament que en unes altres èpoques, després del 2-8, haguéssim pogut fer un 5-9 o un 2-9 Formanelles, però en aquest cas és el que hi ha, i que crec que molts anys anirem treballant per continuar aquell nivell de forma que crec que era molt espectacular. Si parlem de conseqüències de la pandèmia, a banda d'això que estàs comentant, què queda més per resoldre? Per millorar, per tornar, per intentar tornar a com s'estava el 19. És complicat saber-ho, no? Però sí que és veritat que jo el que veig més important de canvi, o més que és, on ho notem més, és amb el tema de canalla, és a dir, que facin aquest procés de venir a la colla, d'estar un any que veuen castells o pugen poc, de veure els nens petits, veuen altres nens que són protagonistes, i ells volen miralls, no? És a dir, una enxaneta de... ara, doncs és un mirall per una enxaneta d'aquí 2 anys, no? I això, doncs, hi ha alguns nens i nenes que ho han perdut, i crec que aquí és un gran punt. I després també crec que, i ho hem comentat moltes vegades, no? Crec que el nivell de compromís de la resta de castells de la colla, jo crec que ha minvat una mica, no? Colles, no? Com els castells de Vilafranca o Jove Tarragona, bueno, les colles de Tarragona, si vols, en parlem abans, perquè crec que és un parèntesi a part, perquè crec que estan portant molta gent, però sí que és veritat que crec que la majoria de colles s'estan queixant una mica dels assajos, no? No hi ha l'afluència de gent que teníem, i crec que també les persones o castellers grans que venim a la colla, doncs, han agafat unes altres inèrcies, i que costa més de tindre aquest compliment de cada 2 dies o 3 dies d'assaig, i crec que costarà una miqueta, no? Ha entrat molt de jovent, que ho anirà agafant, però que hi ha molta gent, doncs, que pel camí s'ha perdut. Però no tot arreu passa igual, la Marta ens ho pot confirmar, és a dir, a Sant Magí una de les coses que van cridar l'atenció és la molta gent que portaven totes les 4 colles de Tarragona, sí. Cadascuna al seu nivell. Com ha dit el Manel, no, aquí a Tarragona, vull dir, jo no sé analitzar ben bé el per què ha passat, però ha entrat molta gent jove. Però sí que estic també d'acord amb ell que potser molta gent de mitjana edat que durant la pandèmia, doncs clar, es va relaxar, evidentment, després es havia d'assajar amb mascareta, molta gent tenia por, la gent se busca altres sortides, no?, socials, i aquest nivell de compromís costa de reenganxar.
Sí que és veritat que aquí a Tarragona han entrat moltíssima gent jove, molta gent jove. A totes les colles, a més. A totes les colles. Ara el que serà important és que aquesta gent jove que ha entrat es pugui fidelitzar d'alguna manera, no?, i entengui que fer castells requereix un compromís, no? De moment, tota la temporada encara es van apuntant gent. Esperem, no?, doncs de fidelitzar la gent, que és com tot, eh? Quan les coses van bé i si surten els castells la gent s'anima, quan no comencen a sortir ja ho sabem, no? Que la gent també se'ls deix participar una mica, no? Allò, posar una mica el caramelet aquell a la boca perquè també se sentin més partíceps. Sí. Això a vegades és una mica també perillós, no? Però s'ha de fer. S'ha de fer. No, a més, hi ha una cosa bona que a Tarragona, que a mi m'agrada molt, no?, que és que tenen concentrades les dues festes majors relativament a prop. És a dir, sí, que ja potser tenen un inici de temporada les dues colles una mica més amb un nivell d'exigència més baix, i llavors venen, diguem-ne, de Sant Magí i Santa Tecla, tenen aquí un dos mesos que crec que les altres colles ho tenim amb altres pics, no? Nosaltres a Valls potser tenim el pic abans de Sant Joan, després una mica al Firagós o a l'agost, llavors a finals d'agost, no? Llavors tornem a baixar i tornem a pujar a finals. En canvi, a Tarragona ho tenen molt concentrat i crec que és un calendari que en aquest cas amb ells els hi funciona aquest molt bé. Aquest any, no?, que ha anat, vaja, prou bé, Sant Magí i tot, doncs jo m'imagino que aquesta gent tan jove, doncs, ara estan animats i contents i continuaran. I per Santa Tecla no fallaran. Exacte, no? I clar, com tenim primer diumenge i Santa Tecla i tot tan junt, doncs a veure si segueix així. I molt igualades també les colles. Sí que és veritat que la jove ja ha fet la gamma extra, carregat el 2-9, però les dues colles ja han aconseguit la tripleta i el ventall casteller és ampli. I sí, tot complicat, no? Després de la pandèmia es veia, però que en un any, es veia també en el concurs de l'any passat, no? Aquest frec a frec per la, sí, sempre, per la quarta posició entre xiquets, exacte, i jove. Exacte, això sempre, com tot, la competitivitat té la seva part, jo crec que pesa la balança sempre la part bona, no? I això pues, te dona aquell punt de motivació, no?, de quan veus els veïns, pues, animar-te més. Parlant de veïns, Manel Urbano. Déu-n'hi-do, la colla joves a Vilafranca, no? Sí, sí, molt bona actuació. A mi no em va sorprendre, perquè hi he vist anteriorment, bueno, alguna imatge dels assajos que anàvem fent, i crec que és per donar-los l'enhorabona, a més, que és un incentiu, no?, per la colla vella, també que la colla joves estigui a un bon nivell. També crec que tendim una mica, o sigui, també és una mica la seva forma de fer, no? És una mica, també van passant desapercebuts, una mica amb un inici o amb uns nivells, no? Però cada any actuen igual, no? És a dir, és una colla potent, és la subcampiona del concurs, un 4-9 que ja vam fer l'any passat i molt bé, i penso que en principi no m'ha sorprèn, és una gran colla que ensaja cada divendres i cada dimecres amb moltes ganes i que per nosaltres ha de ser un incentiu a la plaça, sempre. I els castellers de Vilafranca et van sorprendre en el sentit que en els moments previs a Sant Fèlix, en fi, a la Bisbal, a la Diada Cal Figuerot, a la Bisbal després, el cap de setmana del Catllà i l'Arbós, en fi, la pluja va distorsionar una mica les intencions de tothom, però havien generat uns certs dubtes i en canvi se'n van sortir amb les tres actuacions de Sant Fèlix espectaculars. Sí, també tenen unes litúrgies muntades també molt bé, no? És a dir, crec que no, segurament no van arribar al nivell a la Bisbal i al Catllà que ells volien, no? Per parlar amb ells, per lo que tenien, les pretensions que tenien. Sé que els intents aquests de 2-9, intents desmuntats, doncs els hi feia fer, però al final és normal, és a dir, quan passar del 3-9 és molt complicat, a vegades se't pot girar, però crec que la lectura que van fer està molt bé, no? El fet del 3-4-9 simultanis del dia abans, ja com ha estipulat intentar altre aquest 3-10, que el tenen molt, molt apamat i que el tenen molt ben lligat, sobretot a Pinyafur i Manilles, i després, pues, incloent aquest 7-9, que potser un altre any podria ser un 5-9 així, però per mi crec que van fer molt, molt, molt bona lectura d'aquests dies de la seva festa major i els vaig veure amb un molt, molt bon nivell. Per cert, el debat que s'ha obert a partir d'aquest 7-9, més fàcil, menys fàcil que el 5-9? Jo crec, no sé, no... Clar, jo diré ara i diràs tu com ho saps, que no... que no ho has fet. Que no ho has fet, però jo crec que és més fàcil que el 5-9, segons el meu criteri,
i bueno, podríem entrar com analitzar-lo i tal, però penso que la base, que és una base de 3 i de 2, i que segurament per mi la dificultat que té el 5 és el 3 interior, no? I aquestes dues classes que tots sabem que el pis de l'estructura de 4 és més complicada. És una opinió meva, és a dir, no crec que sigui l'única, i cadascú que tingui la seva i que la defensi. Sap quin és ara el debat a Vilafranca? Que si per Tots Sants, com que tots sabem que els agrada doncs, estrenar coses o intentar estrenar coses, per Tots Sants, com que han fet nous de 8, que déu-n'hi-do, molt macos, doncs es podria plantejar el 9 de 9 per Tots Sants, 9 de 9 en folre, que la Colla Vella ha tocat una mica els assajos. I el debat sap quin és? Un enxanat o 3. I hi vaig ser a Vilafranca i m'ho comentaven. I sembla que s'està imposant, en el cas del 9 de 9, els 3 enxanetes, per la qüestió de temps. Bé, a mi m'agraden els castells. Jo no... És a dir, que pensin amb el 9 de 9, ho trobo bé, però crec que hauria de ser molt, o serà molt variat d'aquest 9 de 8, perquè aquest 9 de 8, el pis de terços, si no compto malament, hi van 4, 3, 4, 5 terços de castell de 9. És a dir, que si el fan, que cadascú té a casa seva sap el que hi ha, no? Però que haurà de ser molt variat, crec jo, molt variat. I que facin les tres enxanetes, al final, els que vam recuperar aquest castell va ser la Colla Vella i vam creure que seria fent tres enxanetes, encantats que vinguin a fer-ho com nosaltres. Ja que parlem de les puntuacions, de si és més difícil un castell o l'altre, fa uns dies s'ha donat a conèixer, de fet ha arribat a les colles ja la nova taula de puntuacions de l'edició del 2024 del concurs de castells. De fet, aquest cap de setmana ja comença a computar el rànquing, que recordem que són les 5 millors actuacions amb els 3 millors castells de cada colla, per definir doncs, qui participa a Torredembarra i qui participa a les dues sessions del primer cap de setmana d'octubre a l'ETAP. Què et sembla la nova taula de puntuacions? Hem conegut que ha entrat el 3 de 10 sense manilles, també s'han fet alguns canvis, com per exemple situar el 9 de 9, l'has pogut mirar, t'agrada, no t'agrada? Me l'he mirat molt pel damunt, però hem tingut tanta feina aquests dies a nivell de colla que no l'he analitzat. Al final, la taula de puntuacions la podem debatre, fins que es pot debatre. En pic que s'ha acabat i està damunt la taula, les colles que accepten anar al concurs, accepten d'anar amb aquelles normes, parlant-ho després, no serveix de poc, aquí les colles que vulguin al concurs estaran d'acord amb aquelles bases, i a partir d'allà, pues, no les he analitzat al mil·límetre, he mirat una mica pel damunt, perquè dic que han tingut molta feina, però sí que és veritat que és dificilíssim puntuar aquests castells, situar-los, i parles amb, i hi ha opinions, i jo l'única cosa que vaig voler expressar al seu dia és que creia que no s'hauria de limitar aquest concurs per dalt, no? És a dir, és una competició que ni que estiguin mal puntuats els castells s'haurien de puntuar tots. Ja veurem com acaben, però perquè bueno, pensar que hi ha un concurs que està limitat per alçada, no? De concurs de castells, que hi hagi castells que no es puguin o que no es poguessin intentar, ni que siguin molt difícils perquè no estan dins amb una taula de puntuacions, doncs és el que... Per exemple? No, sí, el Pilar Sennet, que no, o sigui, que digui això no vol dir que la Colla Vella tingui intenció de fer-lo, ni molt menys, però sí que és veritat que és un castell que bueno, doncs ja no fa anys que es va fer una prova, alguna vegada se n'ha parlat, quan les coses tenen molt bé el Pilar doncs se'n parla i que crec que hauria d'estar puntuat, no, o sigui, ni que estigui mal puntuat i ja ens queixarem com està puntuat, però ara imaginem-nos que el dia del concurs, no, que no passarà, no, però que és una colla que tira el Pilar Sennet i el fa. Què fa? Com que fem aquí? Que surt una barra d'error a l'Excel? No? És a dir, aquí crec que no estaria de més que estigués puntuat perquè no, la camisa de cada casteller en aquest cas no hauria de comptar amb aquestes puntuacions. Uh-huh. Impressions al cap de colla de la Colla Vella, Manel Urbano. Ara continuarem parlant amb ell, perquè també volem aprofitar que tenim la directora de la càtedra URB per l'estudi del fet casteller per parlar de l'activitat d'aquesta càtedra i de la beca que ell es presentava, que anava justament del concurs de castells, una proposta per millorar el concurs de castells. Ara en parlem.
Els castells ens agraden i ens emocionen, però saps quanta energia acumula un 3 de 10 amb folre i manilles? O que un algoritme pot estimar quin és el castell més difícil? I que una catedral gòtica i un castell tenen elements arquitectònics en comú? Amb el projecte Castells de Ciència de la Universitat Rovira i Virgili, aprendràs moltes curiositats científiques sobre els castells. Descobreix-les a castellsdeciència.urb.cat. Com dèiem, ahir dilluns coneixíem que la beca de recerca que de manera bienal convocava el CEPAC, el Centre de Prospectiva i Anàlisi dels Castells, es farà ara de manera conjunta entre el CEPAC i la càtedra URB per l'estudi del fet casteller que dirigeix la Marta Calull. Clar, què obeeix aquest canvi? Intueixo la resposta, però s'ha d'explicar. Bé, aquest canvi intueix potser donar-li, fer-li més un seguiment d'aquest treball de recerca, no només donar la beca i després deixar una mica, no, que les persones beneficiàries o persona vagin fent, sinó fer un seguiment molt més acurat i dotar-lo una mica de més rigor científic. Simplement obeeix això i doncs creiem que era un bon moment, no, per fer aquesta unió i ajuntar-nos per fer això. És evident que ahir es va presentar aquesta tercera beca amb un tema nou, ja ho vaig dir ahir, una mica un xic ambiciós, potser, per millorar una cosa que va bé. Vull dir, el concurs de castells és la gran festa dels castells, és una cosa que funciona, que agrada, però com tot, sempre és millorable, no? Llavors, hi ha moltes coses que es poden millorar, com tot. Llavors, de què es tracta? Doncs es tractarà, no, de que hi hagi, esperem que hi hagi moltes sol·licituds de poder optar a la beca, i cada persona doncs haurà d'escriure un petit projecte, no, i apostant, no, en què aquella persona creu que es podria millorar el concurs. I a partir d'aquí, doncs, justificat. Evidentment no es pot tocar amb un treball d'un any tots els temes a millorar. Cada persona creurà, segons la seva manera de pensar, els seus coneixements, la seva formació, quins aspectes pot millorar. I amb això estem, no? Vull dir, és evident que es pot millorar la taula de puntuacions, es pot millorar el sistema d'entrades, la col·locació de les colles a la plaça, si castells els que es fan en solitari o es fan simultanis... moltíssim, la projecció de la ciutat, que si posar-hi doncs les festes de Santa Tecla, hi ha moltíssimes coses. Jo entenc que evidentment tot no es pot tractar amb un treball. Llavors cada persona, no, que vulgui optar a la beca mirarà això. Llavors aquesta beca durant aquests 12 mesos que tindrà aquest any de durada, que s'ha canviat, abans era un any i mig, en aquest cas vam creure fer-ho un any, diferents problemes burocràtics ho han atreçat una mica, i creiem que aquí, com només s'ha de fer un treball, com si diguéssim, d'anàlisi, no, no s'ha de fer treball de camp aquí, que es pogués presentar els resultats poc temps després d'haver acabat el concurs. Que serà el concurs del 24. 24. I aplicar el 26. Exacte, la beca ja es poden presentar els projectes, el 17 d'octubre finalitza, doncs uns 15 dies per otorgar-les, a dir que el novembre es podria començar a treballar, un any, i ens aniríem a presentar els resultats el novembre del 2024. Faria un mes i mig que s'hauria fet el concurs, però vam considerar, no, que era un bon moment perquè la gent encara té fresc com ha anat tot el del concurs i els responsables de l'organització del concurs tenen 2 anys per agafar el que s'hagi estudiat allí, valorar, pensar, mirar la seva aplicabilitat, discutir, és temps suficient. Perquè moltes vegades passa això, no? Quan s'acaba no el concurs, sinó qualsevol esdeveniment. S'ha de millorar això i després passa el temps i quan falta 1-2 mesos tothom a córrer. A Manel Urbano li agrada, per exemple, el sistema que s'està utilitzant per decidir la puntuació dels castells, l'ordre dels castells, l'ordre de dificultat i tot això? Bueno, és difícil. No m'agrada perquè crec que ha anat variant els últims anys en funció de coses inexplicables, però sí que és veritat que és el que hi ha. És a dir, és difícil trobar un sistema actualment un sistema de com de
de gestió de les puntuacions del concurs és complicat, perquè, com he dit abans, moltes opinions es fan amb la camisa posada i això crec que perjudica els castells en aquest cas. I, per tant, una iniciativa d'aquestes que en principi, ja veurem qui guanyarà això, però en principi no té per què ser algú que porti la camisa posada. Per exemple, si es proposa una taula de puntuacions, per exemple, basada en l'agrupació de castells, que és un tema que s'està debatent força aquest, estaria bé? Sí, jo recordo, i no em vull equivocar, però si no vaig errat, l'any, no sé si és 94 o 96, i perdoneu si m'equivoco, ja va haver-hi una proposta de castells agrupats on a mi no em va desagradar, i hauria de buscar-ho per casa, però jo vaig tenir una certa idea, i vaig perquè, o sigui, ho llenço aquí, sí, tal com me surt, però que estaria bé que hi hagués, per exemple, no? Imaginem-nos, no? Que hi hagués un grup on hi hagués el 4 de 9, el 2 de 8, el 3 de 10, el 4 de 10, per exemple, no? Agrupats. I amb aquest grup, doncs mira, si fas un castell amb manilles i un net, un bonus de no sé què, no? És a dir, jo crec que hi ha maneres de, sí que estar agrupats, però que la colla que en aquest cas faci aquests castells, a més domini els castells amb manilles i els castells nets, tingués una bonificació, no? Amb els castells, com que m'han parlat abans, hem parlat amb 5 de 9, 4 de 9 amb el Pilar, 3 de 9 amb el Pilar, no? Doncs potser també podria estar aquí, si fas un amb el Pilar i un sense dins aquí, tinguessis una mica bonificació. És a dir, crec que hi ha sistemes per poder-ho, per intentar que això sigui, que sigui una mica més, bueno, adaptable o que alguna forma, perquè entenc que és dificilíssim posar un número en un castell. Uh-huh. Marta Galull, arrencat setembre, molt activa a la càtedra, aquest estudi que ara parlàvem. Just demà surt publicat el llibre On és l'Estela, una història de castells, un llibre infantil que explica la història dels castells a través del personatge de l'Estela, que viatja a les festes desenals del 1791. I descobreix que hi ha els nois de castells, i a partir d'aquí fins ara, vaja, fins al Pilar de Nou dels castellers de Vilafranca de l'any passat, que és l'última gran fita general del món dels castells. Això demà surt publicat, el dia 13, el dia 16 es presenta a la fira, a la Setmana del Llibre en Català de Barcelona. Activitats molt diverses. Sí, és que la càtedra, la funció que té és molt interdisciplinar, és a dir, des de donar assessorament a estudiants de batxillerat per fer el seu treball de recerca o en el grau treball de final de grau, des de divulgar, no, el món casteller, i en aquest sentit, no, podríem incloure, no, a aquest llibre, que és una manera molt bonica, no, d'explicar la història dels castells als nens. I per mi és tan bonic el llibre que hasta els adults, no? Però és preciós, jo l'he vist. És una manera, no, és una de les activitats de la càtedra. I després, evidentment, doncs, totes les activitats que es puguin, i ojalà se'n poguessin fer més, no?, de recerca científica, que, com un estudi que estem fent amb la Facultat de Medicina de Reus, no? Posar també la recerca històrica que ja s'ha seguit, no? De l'Àlex Cervelló, etcètera, etcètera. Doncs tot, també s'ha fet una guia per a estudiants de secundària, no? Clar, totes aquestes coses ajuden, no? A difondre el món casteller d'una manera molt més lúdica. Que abans teníem els llibres, no, els totxos de llibres de castells, això no els hi pots donar amb els nens. I avui en dia ni amb els adolescents, boi que tampoc, no? Llavors, a través d'aquests llibres i aquestes coses, pues, s'aprenen moltes coses. També el projecte Castells de Ciència, no?, que sortirà més enllà de Valls i Tarragona, no? Sí, esperem. Això de moment ara s'estava gestionant, uh-huh. No? S'ha fet molt aquí a Tarragona, bueno, per Sant Úrsula era a Valls, sí. I s'estava mirant si se sortia de Tarragona. Sí, és un projecte que ha tingut, potser m'està malament dir-ho, no?, molt bona acollida, però és un projecte que ha tocat tants temes que era una mica que quan fèiem aquelles tertúlies als jardins del Teatre Metropol, a la gent li sobtava, no? Vull dir, tothom entén que hi ha física en els castells, però que hi hagi química, la gent feia una cara una mica estranya, no? I moltes altres disciplines, no?, que s'han tractat d'una manera molt, molt entenedora pel públic en general.
activitats de la càtedra. Per cert, el dia 13 també es presenta el llibre Moixerangues al cel, del que n'és coautor el rosenc Joan Bofarull, per això d'alguna manera es presenta aquí, allò buscant aquesta similitud entre el món dels castells i les moixerangues valencianes. Manuel Urbano, pròxima actuació de Compromís, diumenge, Diada Nacional, vigília de la Diada Nacional, a Valls, plaça del Blat, les dues colles, i això sempre s'ha de tenir en compte. Quan hi ha les dues colles de Valls, sempre és espectacle garantit. Com ho plantegeu? Bé, bueno, doncs, crec que mirant aquesta actuació la mirarem una mica mirant cara endins, no? Sabem que la Colla Vella sempre doncs, vol fer el màxim pels seus aficionats i que som diades amb les que quan actuem a Valls anem al màxim de les possibilitats, però crec que ens toca mirar una mica cara endins i l'actuació anirà una mica més pensant en nosaltres una mica que en el públic, no? Potser queda malament dir-ho, però és així, no? Ens toca fer una mica de regeneració, una mica dels punts que han anat perdent aquests dos dies. Ens queda un final de tram de temporada molt, molt important i encara no sabrem dimecres i divendres, no? No estic dient que no anem a fer una molt bona actuació, que segurament que sí, però segurament que no de l'estil que hem estat fent els últims dies o que s'havia fet molts anys per la Diada. Clar, i després, sense massa temps, primer diumenge de festes, que aquí a la Colla Vella sempre ha demostrat, no sé com dir-ho, una mena d'estima especial amb aquesta Diada, perquè hi ha portat grans castells, 4 de 10, en fi. Sí, el 3 de 10, el 4 de 9, el 2 de 8, sí, el 4 de Pilar. Sí, sí, en aquest cas, sí, diguem-ne, hem de mirar cara endins una mica aquesta Diada, una mica la Diada és per encarar una mica el que queda, no? Tant el primer diumenge de festes com l'actuació que més tard tenim al Mercadal i Sant Úrsula, no? Crec que són tres. També tenim el Pla de la Seu, la setmana abans de Sant Úrsula i també anem a Lleida. Aquestes són una mica més, diguem-ne, de no tanta exigència, teòricament, però sí que aquestes parades, no? La Diada, el primer diumenge i el Mercadal seran punts importants que ara doncs, prepara Sant Úrsula. Una Diada del primer diumenge que somriu normalment a la Colla Vella, no? Recordem, l'any passat es va recuperar el 2 de 8 sense forra, que es va aconseguir descarregar el primer, des de l'esclat de la pandèmia, se n'havia carregat un per Sant Fèlix, però habitualment també doncs, a altres castells, com el Castell de Deu s'hi ha portat, el 4 de 9 amb el Pilar, que també us va molt bé la plaça de la... Sí, bueno, ens havia anat molt malament durant molts anys, sí que és veritat que ho intentàvem de totes, recordo intents de 5 de 9, de 2 de 9, de mil coses i que no ens sortien, però sí que és veritat que d'uns anys cap aquí, segurament també la plaça no té res a veure, que nosaltres venim més preparats també, i hem anat fent grans castells i que realment ens sentim molt còmodes amb tot, amb l'organització, amb com està preparada, amb el sistema de rondes, amb bueno, tot el que... ens sentim molt còmodes aquest dia, i són aquelles diades que ja s'han fet molt fixes al calendari i que tenim moltes ganes d'arribar-hi a fer molt bons castells. I quin Sant Úrsula s'imagina al cap de colla de la Colla Vella? La veritat és que amb això d'imaginar-me... Suposo que... Perquè és allò l'últim. Sí, no, m'agradaria doncs, que la Colla Vella pogués arribar amb un castell de 10, que la Colla Vella pogués arribar amb un castell net, no? I per això treballarem al límit i que... els que hi ha a la colla, els castells de la colla ja ho coneixen a mi, ens sortiran, les coses no sortiran, però la feina que farem a l'assaig serà molt dura. Espero doncs, que, com ha anat fins a dia d'avui, la gent continuï venint, perquè són reptes molt importants on ens fa falta molta gent, i si tot acompanya, doncs és el que m'agradaria, no? Doncs, fer aquests castells. O sigui, castell de 10, castell net i castell en Pilar, perquè el castell en Pilar ja es té, i el Pilar de 8. Estem l'actuació perfecta, eh? Estem somiant, sí, no? Però sí que és veritat que t'has de marcar un objectiu de voler-ho fer, no? Després, la setmana abans o 15 dies abans sabràs quins punts tenes, no? Però que ens agradaria i que treballarem per assolir aquests castells o per arribar-hi el màxim de bé possible, sí. Per cert, el Pilar de 8, com està? És a dir, com es fa per substituir una baixa tan sensible com l'aixecadora del Pilar de 8? Sí. Ahir a l'assaig, i per abans, hem parlat una mica abans de l'assaig de dilluns, que m'agrada molt, no? Perquè és un assaig que la colla és com a voluntari i a la canalla i bueno, es fan bastantes proves. Vam fer un Pilar de 6 amb 3 canvis amb l'habitual, no? És a dir, que clar, però estem parlant d'un Pilar de 6. El Pilar de 8 ja són altres condicionants i queden dos assajos. La Laia doncs, va fer el Pilar de 7 molt bé, perquè per tal com va anar, no?
que segurament que la gent esperava el Pilar de 8, però per nosaltres va ser molt poder introduir a l'Aia al Pilar de 7, que no l'havia fet mai, l'aixecador del Pilar, i el Pilar de 8 veurem l'evolució que té el Pilar. És a dir, ens agradaria fer l'abans de final de temporada, crec que el farem, ara quan doncs, ho anirem veient a l'assaig. I clar, és que és el Pilar 8 i és el 4 amb el Pilar, no? Vull dir que l'aixecador és el mateix pels dos castells que teníem molt assolits i que ens toca fer canvis. David, en què ens hem de fixar? La Diada Nacional vol dir que hi ha moltes actuacions castelleres, l'agenda és no molt intensa, intensíssima. Hi ha moltes diades. Què triem, va? Bé, dissabte tenim l'actuació d'Hostalets de Pierola, veurem el retorn dels castellers de Vilafranca després de la Festa Major, diada que es fa dissabte a la tarda amb els moixiganguers d'Igualada. Hi ha diumenge al vespre, 8:45 a la plaça del Blat, les dues colles dels Xiquets de Valls en aquesta diada nacional, la vigília, a la plaça del Blat. I el dilluns, que és festiu, 11 de setembre, tenim la 12:45 l'actuació amb les quatre colles de la ciutat de Tarragona, al Pla de la Seu, una mica la prèvia de cara doncs, a Santa Tecla, amb possibilitat de veure castells de nou. Doncs és una mica la tria de les coses més importants d'una agenda intensíssima de cara a aquest cap de setmana, que ens dona peu a explicar de què parlarem la setmana que ve en aquest programa. Ens haurem fixat molt amb el que passi a la Diada Nacional i amb la mirada posada, molt posada, el primer diumenge de festes i a tot el cicle d'actuacions castelleres de les festes de Santa Tecla. Manel Urbano, moltes gràcies, molta sort en el que queda temporada, que és el tram fort, i que tots aquests desitjos puguin sortir bé. Gràcies i fins una altra. Gràcies a vosaltres. Marta Galull, moltes gràcies. I temps hi haurà per continuar parlant de la càtedra URB per l'estudi del fet casteller, que ha arrencat el curs molt hiperactiu, eh? Moltes gràcies. Moltes gràcies. I David Prats, fins a la pròxima. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Gràcies per escoltar-nos. Tornem dimarts de la setmana que ve, l'endemà de la Diada Nacional. Adéu-siau.